salen, si es pot contar. Ah, ja veremos. Un bon regal. També podria ser convidar, com ha dit Montse, la nostra parella, a un bon restaurant, a un bon dinar, a un bon arròs, que si som terra d'arrossets. El nostre Paco està avui en Oliva, en un restaurant que ha dedicat tot el mes de febrer als arrossos. Esta setmana toca arrossos melosos i volem conèixer al cuiner i a l'arròs que anem a menjar-nos avui. Paco, endavant. Paco? Paco? Ah, és a mi? Clar, és molt home. que ja sí, ja preparant-ho. Pren Paco. Ahí li posa ja la ceba, l'all i ara un poquet de pebre roig per començar a fer el sofregit. Això no té major misteri. Ara li passarem la nyora, que li posarà un poquet, i un poquet de colorant que vaig a deixar-li així al costat perquè vaig avançant. Es trobeu avui al restaurant Quico Port a Oliva, on celebren el mes de l'arròs, com deia abans. I avui toca, o millor dit, esta setmana arrenquen amb els melosos. Avui el farem de mussola, amb sèpia i amb galeres. Tinc a ser Rubén, que és de La Rioja, i Paco, que és de Gandia. El cap de cuina avui dirigirà l'arrosser. ¿Cómo va la cosa? Los arroces melosos son una auténtica garantía de éxito, ¿no? Sí, la verdad que sí. Procuramos utilizar ingredientes frescos de la lonja para darnos esa seguridad. Hoy vamos a utilizar mussola. Que ja la tenem ahí preparada. Limpia y preparada. Anem a tirar-la ja, perquè jo crec que el sofregit ja li hem posat ja la tomaqueta ja i tot, no? No, falta la tomaca. Falta la tomaca, doncs ara li posa la tomaca. Recordem-le que li hem posat ceba, all, nyora, colorant i tomaca. Creo que no me dejo nada más. El pimentón dulce. Ai, el pebre roig. Ara sí que agarrem la mussola. Abans este plat en esports es regalava de baraquera, Sí, la verdad que sí, que no se apreciaba. Ahora el precio está aumentando y el valor gastronómico del ingrediente sí que se está empezando a apreciar y a utilizar más en los restaurantes. La mussola és un esqual com el tauró o la pinta roja i la peculiaritat és que no té espines, és molt agradable. Anem tirant-ho ja ahí, Paco. Paco és arrosser d'ací del restaurant Quico Port i anda que no haurà fet arrossos. Este home fins i tot s'atreveixen els fornejats. Perquè l'any passat el vaig trobar jo en Xàtiva concursant en el concurs internacional d'arròs al forn i vaig quedar bé, que ho sé jo. Però vaig quedar en el primer premi. Cara, molt bé. Ahí va l'arròs, o sigui que li tires a tot, no? Li tires a tot. Bueno, arròs secs, el meu és l'arròs. Bueno. Ai, que ja s'ha marejat. Ai, que està poc nerviós. A veure, anem ara a posar-li les galeres, que és l'altre ingredient també barat. Volvemos a lo mismo, ¿no? Un peix barat, un marisc pobre, però amb tanta substància. Es muy sabroso y lo cierto que si es fresco le va a dar un gusto al arroz impresionante. Anem a passar-lo ja una vegada més a Paco. Vale, Paco, ves tirant-li les galeres. Les galeres deixen un saboret. Que bo. Opina el mateix, Clara. Deixen un saboret. Tant a la planxa com en els guisos. Correcte. Impressionant. Boníssim. I de nou, anem ofegant-ho tot amb el sofregit i quasi estem ja preparats per a la part fonamental per a fer un molós, que és el fumet i l'arròs, les mesures. Ja se li pot abocar i ser fumet, no, Paco? O no? Quan diga ell ja està tot a punt, Quan tu digues comencem a tirar el fumet. Au. Com vulgueu. Anem allà. Ahí tenim, com en tota bona cuina, tenim ahí aquesta enorme perola de fumet que ha d'estar sempre fumejant. I la mesura, en primer lloc, per a un melós, no perdem detall. Per a un melós, pues mig litret o una miqueta més. A la posa boca, no? Mig litret o una miqueta més. Una bona pinta té. Que el fumet l'hem fet, Rubén, con la morralla, con carrancs, espines, etcétera, caps. Sí, espinas de buen pescado, por ejemplo, dentro. También utilizamos dorada, escorpas, pescado de aquí de la zona i... Que li dona la substància, en definitiva. Eso es. I ara va la mesura de l'arròs, Recordem, mig litro de fumet i arròs, quant per persona aproximadament? Pues jo passo una flanereta que és per 2 persones. Una flanereta. Que venen a ser 4 grapets menuts. Doncs ves abocant perquè veig que el fumet ja està alçant el bull. Això seria per a 2 persones? Per a 2 persones. Per a sec? Per a sec jo li poso el mateix i un grapaet. Vale, tira-li. Quina bona pinta té aquest arròs. Pareix el que faig jo en casa. Fonamentals en els arrossos, ja sabeu. L'arròs del senyor que faig jo en casa, igual.
Igual, Paco? Òscar, tu tens aquest arròs? Home, clar, jo soc de mar. Ho fas. Això tindré que provar-ho jo, eh? Ah, Això muy tindré bien. que provar-ho jo. I ara el temps que ha d'estar coent-se... Sobre 18 a 20 minuts. 18 o 20 minuts. Ja saben que a la plaça és impossible esperar aquest temps. No. Així Impossible. que nosaltres Anem. Vinga. el tenim a sellar reposat. Oh. A veure, Rubén, com ens ha quedat i anem a escudellar-ho. I està veure. ja meloset i tot per damunt. Buah! Ves posant-lo que té una pinta... Boníssima. Repassem, vinga. A veure. A veure, repassem. Vinga. Aquí a Coport la setmana passada el van fer caldós. Esta setmana tenim... Meló. Semana de melosos. Sí. La setmana que ve... Arròs al forn. Al Arròs al forn, forn, que Rubén oh. en feu uno. En tonyina al Ui, forn, que això què hauria de dius? provar-ho, eh? Sí, sí. I l'última setmana, per fi, Arroces secos. paelles. Pues ja ho saben, qui no vulga pols, que no vinga a l'era, qui no vulga arròs, que no vinga aquí a Coport. Jo no m'ho perdria, eh?